Encara que no es coneix l'any exacte del seu naixement, els experts creuen que Zaratustra va néixer al voltant del 628 Actini. Va néixer a l'actual Afganistan, però va passar la major part de la seva vida a l'antiga Persa. Zaratustra no només era un profeta, sinó que també era un poeta molt hàbil. Els seus poemes, coneguts com a gates, són considerats com a textos sagrats en el zoroastrisme. Aquests poemes es concentren en temes com ara la justícia, la veritat i el amor per la natura. Zaratustra va predicar una religió monoteista, una visió revolucionària en el seu temps. El seu déu era Ahura-Mazda, un déu de la saviesa i la justícia. Zaratustra era conegut pels seus ensenyaments morals i filosòfics. Els seus ensenyaments es basaven en 3 pilars: pensament bo, paraules bones i accions bones. Zaratustra va predicar no només la pau i la justícia, sinó també la igualtat de gènere. Es creu que va ser el primer profeta en predicar la igualtat entre homes i dones. Els ensenyaments de Zaratustra van influir en gran mesura en el pensament filosòfic i religiós de la seva època. Els seus ensenyaments van influir en religions més tardanes com el judaïsme, el cristianisme i l'islam. Zaratustra va predicar la lliure voluntat, un concepte revolucionari en aquell temps. Es pot dir que Zaratustra va ser el primer a predicar la responsabilitat personal i la rendició de comptes per les pròpies accions. El concepte de cel i infern es creu que va ser introduït per Zaratustra. Els seus ensenyaments també van introduir la idea d'un judici final, en el qual les persones seran recompensades o castigades segons les seves accions. Zaratustra va predicar l'esperança i l'optimisme, encoratjant els seus seguidors a lluitar pel bé. Tot i la seva mort, els ensenyaments de Zaratustra segueixen sent rellevants avui en dia. La seva filosofia de la justícia, el amor i l'esperança segueix inspirant a la gent en tot el món. Els principis de Zaratustra continuen essent una influència significativa en la filosofia i la religió modernes. Avui en dia, encara hi ha algunes comunitats zoroàstrics que segueixen els ensenyaments de Zaratustra. En resum, Zaratustra va ser una figura revolucionària en la història de la filosofia i la religió. Amb els seus ensenyaments, va desafiar les convencions de la seva època i va establir les bases per a moltes religions i filosofies posteriors. Així, Zaratustra es mereix un lloc destacat en la història de la humanitat. Gràcies per veure aquest vídeo sobre Zaratustra. Esperem que hagi estat informatiu i interessant. Per a més informació sobre Zaratustra i la seva filosofia, si us plau, consulteu els enllaços a la descripció. Recordeu subscriure-us al nostre canal per a més vídeos com aquest. Si us ha agradat aquest vídeo, si us plau, deixeu un like i compartiu-lo amb els vostres amics. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins a la pròxima. Conclusió: el llegat de Zaratustra segueix tenint una gran influència en la nostra societat actual. Amb això, acabem la nostra exploració de la vida i els ensenyaments de Zaratustra. Ens acomiadem amb una reflexió final. Els ensenyaments de Zaratustra sobre la justícia, el amor i l'esperança continuen essent rellevants avui en dia. Visca Zaratustra, el gran pensador de l'antiga Persa, que va canviar la manera com veiem el món.